Des d'avui i fins al 13 de juliol, ciutadans i organitzacions poden fer les seves aportacions en relació amb el nou Pla Territorial Insular. El Consell d'Eivissa ha aprovat avui el tràmit de consulta prèvia per iniciar la redacció del nou text que pretén reduir la pressió urbanística i especulativa en sòl rústic. El Servei de Salut ha iniciat el procediment per obrir 5 expedients per incompliment de contracte a la concessionària de l'Hospital de Can Misses. No només l'acusa de no respectar els paràmetres de qualitat, també d'obstruir la investigació i de negligència. Una auditoria externa s'encarregarà d'avaluar tot l'edifici i d'analitzar els materials de construcció. Hola, bona nit. Els problemes de pudor als voltants de la depuradora de Santa Eulària van en augment. Les conseqüències de les obres d'ampliació i reforma que el Ministeri està fent a la planta s'estan tornant insuportables per als veïns, que ja no saben ni què fer ni on ficar-se. Hay noches que no se pueden ni dormir. Se te mete todo el pestuzo en la habitación y en la nariz. Se te pone en toda la casa y porque no se va el olor. No paramos de quejarnos, el alcalde ha estado aquí, ya lo sabe, ¿no?, de sobra. Dia importantíssim avui. S'ha aprovat el Reial Decret de Protecció del Corredor de Migració de Cetacis, que, segons l'Aliança Mar Blava, haurà de suposar l'arxiu immediat dels projectes de prospeccions petrolíferes que estan en tramitació. Són Alaska i en Mario a Eivissa, a la premier mundial de la pel·lícula d'animació Hotel Transilvània 3, unes vacaciones monstruoses en la que ja han treballat com a dobladors. Parlarem amb ells durant l'informatiu i no només amb ells, també hem estat xerrant amb l'actriu Macarena García i l'humorista Dani Martínez. De seguida ho veurem. El Consell Executiu d'Eivissa ha acordat iniciar el tràmit de consulta prèvia per modificar el Pla Territorial Insular. Aquest procediment té per objecte conèixer l'opinió de la ciutadania prèviament a la redacció del nou text, perquè ciutadans i les organitzacions puguin opinar i fer aportacions. El document que el Consell vol sotmetre a consulta té 13 pàgines i explica a grans trets el punt de partida per redactar el nou Pla Territorial Insular que ha de substituir l'anterior de 2005 i que fa 3 anys que hauria d'estar en vigor. La intenció de l'equip de govern és reduir la pressió urbanística i especulativa en sòl rústic i mitigar l'impacte ambiental i paisatgístic que provoquen les cases de grans dimensions. A més, el govern del Consell pretén incorporar el PTI, allò que es va establir de manera cautelar en la norma aprovada en novembre de 2016 que tenia una vigència de 2 anys. Amb l'actual moratòria, el tamany de les cases queda limitat a 320 metres quadrats de superfície i un volum màxim de 900 metres cúbics, i les piscines no poden tenir més de 30 metres quadrats de mirall d'aigües ni 60 metres cúbics de volum. Les segregacions es limiten a herències o donacions i es redueix considerablement el tamany de les tanques per delimitar parcel·les en sòl rústic. El document de consulta prèvia es pot consultar a la web del Consell i les persones interessades poden fer aportacions a través del correu electrònic fins al 13 de juliol. Ja ho han sentit abans en el sumari, el Servei de Salut ha iniciat el procediment per obrir 5 expedients per incompliment de contractes a concessionària de l'Hospital de Can Misses per no respectar els paràmetres de qualitat, obstrucció a les feines d'investigació i per negligència, entre altres coses. A més, el govern ha encarregat una auditoria externa que farà un informe de tot l'edifici i que investigarà la retallada en el pressupost de la concessió i una anàlisi dels materials de construcció. La Conselleria de Salut encarregarà una auditoria externa a Traxa que avaluarà l'estat de tot l'edifici de l'hospital. S'auditarà també el procés de construcció i s'investigarà la reducció del pressupost de la concessió aconseguida pel PP, que segons l'actual equip de govern va eliminar, entre d'altres, la creació d'una oficina tècnica de gestió encarregada de supervisar el projecte. D'aquesta manera, l'import de la concessió va passar d'aquests 593,6 a 560,2 milions d'euros més IVA. La justificació de la retallada va ser a causa de la crisi econòmica. Com han dit moltes vegades des del govern, no només és la crisi, sinó les decisions que es prenen durant la crisi, les que tenen conseqüències per la salut de les persones. La consellera també ha anunciat l'obertura de 5 expedients a la concessionària per no respectar paràmetres de qualitat, no garantir l'estanqueïtat de les instal·lacions o per desobediència a les ordres de l'administració.
Juli Fuster, director general de Servei de Salut, no ha descartat la possibilitat de rescatar la concessió, però assegura que és un procés difícil. Esto se tiene que analizar muy en profundidad y sobre todo, no tanto por nosotros, sino por los servicios jurídicos. Al final, esto, si alguien plantea un rescate, esto acaba en el juez, seguro, ¿no? Seguro. ¿No? Porque la administración no va a estar dispuesta a pagar según qué y la concesionaria no va a estar dispuesta a admitir según qué, ¿no? Entonces, si esto acaba en un juez, pues la administración tiene que tener la certeza absoluta, rotunda y de que gana. Durant la setmana que ve estan programades 100 de les 137 operacions que es van haver d'ajornar la setmana passada. ¿Puedes venir un poco darrere? I el govern de l'Estat tramitarà el descompte del 75% per urgència perquè es pugui aplicar enguany. El ministre de Foment s'ha compromès amb la presidenta de les Illes, na Francina Armengol, a accelerar al màxim els terminis. Dimarts que ve, Armengol es reunirà amb el ministre i amb el president de Canàries per abordar aquest assumpte. Recordem que l'augment de la bonificació, tal com està plantejada, ara mateix depèn de l'aprovació d'un reial decret que encara s'ha de començar a tramitar. Continua el problema de la pudor de la depuradora en els barris de Can Sansó i de Cas Capità. Santa Eulària, la indignació dels veïns i comerciants de la zona va en augment i demanen que s'arribi a una solució immediatament. Veïns i comerciants dels barris de Can Sansó i Cas Capità a Santa Eulària es troben amb el mateix problema de cada dia, la mala olor de la depuradora. O sea, hay noches que no se puede ni dormir. Se te mete todo el pestuzo en la habitación y en la nariz. Se te pone en toda la casa y porque no se va el olor. L'únic remei que han trobat és tancar les finestres i a vegades no és del tot efectiu. Aunque cierres la ventana o la puerta, te entra el olor. Els afectats demanen que l'Ajuntament trobi una solució d'immediat. No paramos de quejarnos, el alcalde ha estado aquí, ya lo sabe, ¿no?, de sobra. Segons Abacua, el problema de la depuradora es deu a les obres que s'estan fent a la planta. També s'ha compromès a que les reformes finalitzin en 3 setmanes i amb elles la mala olor. Un home trencant amb una barrina trossos de roca de Cala Compte. Un banyista ho va gravar en vídeo i ho va comunicar a l'Ajuntament de Sant Josep. Avui el consistori ha enviat una patrulla de policia local i un tècnic de Medi Ambient que han redactat un acte i han enregistrat gràficament els trossos on la roca va ser foradada. Des del bar-restaurant han assegurat que ha estat una acció puntual per evitar que les roques molestin els visitants. Òscar García, un banyista, va gravar ahir aquestes imatges on assegura que un dels treballadors del bar-restaurant Sunset Ashram arrencava trossos de pedra natural de platges de Conta amb un trepant. Aquest matí l'Ajuntament de Sant Josep hi ha enviat una patrulla de policia i un tècnic de Medi Ambient per comprovar els fets. Han fet fotos i han aixecat acta. Des del consistori afirmen que han enviat els documents a Costes perquè administrativament es correspon a ells prendre les mesures corresponents i investigar si ha estat una actuació il·legal. També han assegurat que una persona vinculada en el local els ha assegurat que ha estat una acció puntual perquè la roca molestava els turistes. Cal recordar que fa un any l'Ajuntament de Sant Josep va tancar la zona més propera a platges de Contes Trànsit per evitar la degradació d'aquest espai natural protegit. I l'Aliança Mar Blava ha celebrat avui l'aprovació del Reial Decret de Protecció del Corredor de Migració de Cetacis. Consideren que això ha d'implicar l'arxiu immediat dels projectes de prospeccions petrolíferes que es troben actualment en tramitació. Han recordat també que el pròxim dimarts és el darrer dia per entregar al·legacions contra el projecte Metsalt 2. Aliança Mar Blava celebra avui l'aprovació del Reial Decret de Protecció del Corredor de Cetacis, ja que consideren que implica l'arxiu dels projectes de prospeccions que s'estan tramitant a les costes de Tarragona i Lleó, i indirectament també l'arxiu de Metsalt 2. Si se llevase a cabo, que esperamos que no, de impactar sobre toda la población de cetáceos y toda la fauna marina que hay entre la zona de Mallorca y de Ibiza y Formentera, donde quieren realizar sus actividades, afectaría también de forma indirecta al corredor, porque el ruido submarino no se queda limitado a la zona donde se producen las explosiones, sino que se transmite incluso a centenares de kilómetros horizontalmente, por lo tanto puede llegar al corredor de migración de cetáceos y mucho más lejos. Volen que es prohibeixin les prospeccions a totes les aigües espanyoles al Mediterrani, ja que
consideren que són lesives pel medi ambient i per la nostra economia, que tant depèn del medi ambient. A més, qüestiona les necessitats de cercar nous jaciments d'hidrocarburs. Si tenemos que dejar bajo tierra dos terceras partes de lo que ya he descubierto, ¿qué sentido tiene ir a buscar nuevos yacimientos de hidrocarburos en el fondo marino, como pretenden hacer estas compañías petroleras? No tiene ningún sentido. Entonces, lo que queremos es que hay que abandonar las prospecciones de hidrocarburos, la utilización de hidrocarburos. Han donat suport, per això la transició, a un model descarbonitzat amb energies netes per complir l'acord de París. Recordem que dimarts que ve és l'últim dia per entregar al·legacions contra el projecte MedSalt 2. Un motorista de 30 anys es troba en estat crític després de patir aquesta passada nit un greu accident de trànsit a la carretera de Sant Antoni. El jove es va sortir de la via i es va colpejar contra la paret de formigó d'un canal d'aigua que hi ha en el costat de la via, prop de la coma. L'accident es va produir a les 10:30 de la nit i fins al lloc s'hi varen traslladar agents de la Guàrdia Civil i una UBI mòbil del 061. L'home es troba ingressat a la policlínica Nuestra Senyora del Rosario en estat crític. I també a la policlínica es troba ingressat un home de 40 anys que va patir un atropellament a caixa matinada a Soma, de nacionalitat senegalesa. Va ser atropellat en el passeig marítim de Sant Antoni. Té traumatisme cranioencefàlic. La Junta de Govern local de Sant Joan ha acordat exigir a l'òrgan de Correus complir la normativa de servei postal universal i reobrir les oficines de Sant Vicent i de Sant Llorenç, que Correus va tancar el passat dia 15 de juny. Diu el consistori que sempre s'ha oferit a col·laborar aportant locals per ubicar les oficines. El consistori també ha demanat en els serveis de la casa un informe jurídic previ a la interposició, si s'ha de fer, d'una reclamació davant del Ministeri de Foment. Epic denuncia que als voltants dels CETIS s'estan fent obres sense llicència ni cap informe tècnic. Segons el moviment ciutadà, les obres es fan per crear andanes de passatgers, però no hi ha cap informe tècnic d'aquestes actuacions. Des d'Epic consideren que això és una altra mostra de mala planificació i incapacitat de gestió, perquè a més també estan fent-se obres successives per instal·lar les parades d'autobusos amb canvis continus en les dimensions de les voreres, trasllat d'andanes i repintat de les marques vials. Recordem que la setmana passada el mateix alcalde de Vila, en Rafa Ruiz, va admetre que no sap ben bé què està passant amb Bassetis i que el Consell demana obres per després repetir-les. Tot aquell que faci activitats relacionades amb la immigració a Formentera ja es pot presentar a la línia de subvencions que dona el Consell. En total, 9.000 euros que es tramiten mitjançant la Conselleria de Benestar Social. Unes ajudes dirigides a cases regionals, associacions d'immigrants i altres col·lectius sense ànim de lucre i que tinguin com a finalitat promoure el desenvolupament de programes i actuacions que afavoreixin l'acolliment i integració dels immigrants. També està obert el termini de sol·licitud de subvencions per ajudes sociosanitàries. Qui estigui interessat ja pot fer via, perquè el termini per sol·licitar aquestes ajudes acaba el dia 9 de juliol. I a Eivissa va acollir a nit la premiere de la pel·lícula d'animació Hotel Transilvània 3, Unes vacaciones monstruosas. La presentació va comptar amb la presència dels dobladors Nalaska, en Mario Vaquerizo, en Macarena García, en Cristina Castaño i en Dani Martínez, entre altres convidats. Vacaciones monstruosas. ¿Un crucero? Vacances monstruoses a Eivissa. Aires va celebrar la premier mundial de la pel·lícula d'animació Hotel Transilvània 3. Un esdeveniment on no hi van faltar les actrius i actors que van donar veu als personatges. Alaska, Mario Vaquerizo, Macarena García, Cristina Castaño o Dani Martínez, entre altres. Hotel Transilvània és una pel·lícula per a tots els públics, on se lo pasa también los papis, los niños, los mayores y los pequeños. Y nosotros haciéndola. También. El Amante Beach Club va ser l'escenari de la presentació, on a més es va projectar la cinta a l'aire lliure. Oh, pero maravilloso, un regalo. Estos regalos que tiene esta profesión, que de repente estos lugares increíbles y mágicos. Aquesta tercera part de l'Hotel Transilvània ha estat una gran experiència per als dobladors. Muy guay, es una experiencia muy buena. Además, como ya le tenemos pillado el truco al personaje y tal, pues ya va todo más fácil, va solo. Cines el 13 de juliol.
El Consell d'Eivissa ha reconegut en els estudiants de batxiller i formació professional que han aconseguit les millors notes d'aquest curs 2017-2018. Tots tenen expedients acadèmics molt impressionants, però tenen objectius molt diferents a la vida. Aquest matí el Consell d'Eivissa ha rebut els estudiants que han aconseguit els millors expedients acadèmics de batxillerat i de cicles formatius al curs 2017-2018. A tots els estudiants se'ls ha fet entrega d'un diploma a més d'un val de 150 euros per invertir en la compra de llibres. A tots aquests alumnes els uneixen les bones notes, però tots faran camins ben diferents. Na Laura ha tret un 12,66 sobre 14 i tot i així encara s'esperava més nota. Vol fer medicina. M'esperava una mica més de nota perquè m'havia esforçat una mica més, però bueno, em donarà per lo que vull estudiar, així que estic bé. Sempre sóc molt exigent i és la meva naturalesa. En Joan Núñez ha tret la nota més alta, un 13,64 sobre 14. Vol fer física i matemàtiques i no pateix per les sortides d'aquestes carreres. Només pensa en adquirir coneixement. Suposo que les matemàtiques tenen moltes sortides, però sí, però jo ara vull estudiar i després ja em preocupa per les sortides. I Elena Riera, que ha tret un 12,09 sobre 13 i que vol fer comunicació audiovisual per ser una futura companya nostra de professió. Més cinema que altra cosa, però periodisme o fotoperiodisme també m'atreu, o sigui que un poc de tot. És que, m'encanta, és que només poder fer el que fas tu ara, jo estaria feliç, de veritat. M'agrada molt, molt, molt. M'estic mirant més la càmera que... Des del Consell han felicitat a tots els estudiants i nosaltres també ens hi unim. I els desitgem uns anys universitaris plens de bones experiències. Avui els nostres empresaris han visitat l'empresa familiar Forn Can Coves, fundada en els anys 70 i que ara porta endavant en José Luis Riera. Després pots fer productes eivissencs, es pa pagès, flons, oretes, matalones i tot el relacionat amb els eivissencs, el que es ven, i nosaltres som molt, diré, pagesos, entre cometes. Ho fem tot de matèria prima. Vull dir que és un món perquè tens que dir, doncs agafam aquest món de precuinats, mixes i tal, o agafes amb farines, llevats, manteques i tal, i nosaltres hem agafat d'escamiquet, perquè és el que ens agrada, és el que volem i és el que ens demanen els nostres clients. Quan deim a un pagès que si ens sembra blat, sempre hi ha l'assegura el preu més un tant per cent de mercat. Llavors, el pagès i els riscs de cuides per ell, perquè si no, jo seria, no sigui molt llest, seria tot el risc per jo. I d'aquesta manera, doncs mira, el camp, doncs, fem sembrar molts de camps que abans estaven mig abandonats i ara m'ho sembren per nosaltres. Les recetes les han pres de la família, de la abuela i de mon pare. Sí. Això, si és que no té moltes històries, dius el blat. Però és molt complicat perquè no és no treballar en millorants, no hi posam sal, no hi posam aquests millorants que fa que la massa s'aguanti i dalt, perquè el pa, per exemple, quan està fermentat en el 80% doncs el tens d'enfornar-lo. 200 graus, 190, 220, depèn del tipus de pa, depèn del pes i això. Llavors hi ha uns millorants que t'aguanten la massa. Nosaltres, evidentment, no n'hi posam, si no faríem el pa natural que volem fer. Nosaltres tenim una, entre cometes, una obsessió en fer els productes i qualitat. Llavors mirem el preu que puguem i llavors vendrem. I anem així. Tens de mirar la competència, tens que mirar endarrere, sí, però nosaltres, doncs, la veritat és que no. Això que és fliguilla no em tapa, però només miram endavant. Ja es pot visitar a la plaça de Sarriba, en Esport de Vila, l'exposició itinerant sobre el Guernica, una obra fonamental de la història de l'art. Visitant aquesta mostra es pot seguir el viatge de la peça des del procés de creació a París l'any 1937 fins a la seva arribada en el Museu Reina Sofia l'any 1992. Tot a través d'audiovisuals, fotografies i cartells de l'època. El viatge del Guernica es podrà visitar fins al dia 23 de juliol. Aquesta exposició justament parla d'aquesta part desconeguda del Guernica
no tant de la part no de Picasso, simbolisme, que és apassionant, sinó d'aquella part més desconeguda. Ibiza patrocina els esports. En una roda de premsa on ha sonat molt la paraula humilitat, el CD Eivissa ha anunciat el seu nou projecte per enfrontar-se a la tercera divisió. En Marcos Contreras, exporter del Formentera, assegura que ve per la il·lusió que li fa el projecte i el nou entrenador, en Manuel Puma, diu que vol donar espectacle. El CD Eivissa ha presentat avui la seva nova aventura a la tercera divisió balear. El club de Vila té la intenció de recuperar l'esperit de la desapareguda deportiva en tots els seus aspectes, per aconseguir tornar a il·lusionar l'afició i representar tota l'illa i no només un municipi. N'Antonio Manuel Racero Puma, nou entrenador dels vileros, vol donar espectacle amb el seu equip. Mi estilo es jugando desde atrás, un tío que arriesga, un tío que me gusta ir arriba, presionar al equipo rival en campo contrario y, bueno, la verdad que si sale todo y firmamos lo que quiero, podemos ver buen fútbol y ver equipos, sobre todo, equipos muy competitivos. Per la seva part, el primer fitxatge d'aquesta nova temporada del CD Eivissa, el porter Marcos Contreras, assegura que no ve per sou, sinó per la il·lusió que li fa el projecte. El fútbol al final depende de si la pelotita entra o no, pero lo que creemos que va a ser, a mí me ilusiona. A mí me ilusiona y a mí la ilusión me mueve más que 100 euros arriba, 100 euros abajo, 200 euros o 300 euros. No, el dinero no es una cosa que me quite el sueño, de verdad, lo he dicho siempre, y me mueve mucho más la ilusión. En els fitxatges d'en Marcos Contreras i des defensa José Carlos Moreno, procedent del Sant Rafael, se li sumen les renovacions d'en Ramiro, en Winde i en Yusuf. El club anirà anunciant en els pròxims dies les altes i baixes de cara a formar una plantilla de garanties, integrada per jugadors amb molta experiència a la categoria i d'altres més joves. I sis promeses del Club Nàutic de Sant Antoni participen a la Copa d'Espanya Infantil de Piragüisme que celebra demà dissabte a Zamora. Els sis joves hauran de competir en una distància de 3.000 metres. Els representants del Club Nàutic participaran en K1 durant el matí des dissabte en unes proves amb molta participació. Per la tarda arribarà el torn de les proves en K2. Els palistes del Club Nàutic de Sant Antoni van en aquesta competició amb molta il·lusió per aconseguir uns resultats que els permetin classificar-se directament per les semifinals del Campionat d'Espanya de pista que celebrarà Astúries durant l'últim cap de setmana de juliol. Per aconseguir-ho, hauran de classificar-se entre els 18 primers en les seues categories. Per demà tindrem cel clar i temperatures estables o una miqueta més altes de dia. El vent serà fluix de l'est i a la mà hi haurà força 2 o 3 i marejol o maró. I passat demà seguirem amb el cel clar i temperatures sense canvis. El vent serà fluix de l'est i a la mà hi haurà força 2 o 3 i maró. Avui és divendres i, com sempre, acabàvem les estrenes de cine que arriben a les pantalles pitius. Avui en tenim tres, la segona entrega de Sicario, A la deriva i Formentera Lady. How would you define terrorism? Comencem amb Sicario, el dia del soldado. A mesura que han començat a traficar amb terroristes, la guerra contra els càrtels de la droga s'ha intensificat a la frontera entre els Estats Units i Mèxic. Per fer front a aquest conflicte armat, l'agent federal Matt Graver torna a fer equip amb Alejandro Gilic, un home que no té por de lluitar contra els criminals més terribles. I'm not going anywhere without you. Come sail with me.
Seguim amb A la deriva, basada en fets reals. Després d'haver-se conegut a Tahití, la casualitat fa que dos joves iniciïn un vell romanç i emprenguin un viatge amb el seu veler, però enmig de l'oceà es veuran sorpresos per un huracà i hauran de sobreviure a la deriva amb el vaixell destrossat, sense menjar i sense aigua. Esta isla, un día te atrapa y otro te da una patada en el culo. I acabem amb Formentera Lady. En Samuel és un hippie que viu en aquesta illa des dels anys 70 i que no ha canviat mai la seva manera de viure. Aquesta tranquil·litat es veu pertorbada quan apareix la seva filla Anna al costat del seu net Marco. En Samuel es queda a càrrec de l'infant i haurà d'aprendre a fer una cosa que mai abans havia hagut de fer: tenir cura d'algú. ¿Cómo me puedes pedir una cosa así, hija? No puedo. I de res més, fins aquí hem arribat. Ja saben que poden seguir informats a través de periòdico d'Ibiza.es. Que passin una molt bona nit i un molt bon cap de setmana. Fins dilluns. Y nos raspamos un arroz con matanza. Arroz con matanza, que sé que te gusta a ti. Yo me tengo que ir a tocar. ¿Y tú qué vas a hacer? No sé. Empezaremos a ensayar dentro de dos semanas en mi local de Ibiza. Estamos formando una banda. De atracadores. Casi, casi. Tu la fiera més important del paradís? No. Els àngels, els amics, la marihuana. Eso no es lo bueno que no tiene. ¿Y qué es lo mío? Es una gira y hay que ir de un lado a otro. Pero vendré a ver. Mentira. ¿El niño? ¿Qué niño? Tenías una hija muy bonita, ¿eh? Pero se acaban de marchar a la...